El cigne de l'abadia d'Arteta. Net i elegant, com un traje de cavall en els dies de la festa del Crist del Sagrari. Blanc i immaculat, amb llargària de coll recòndita i ajustada i precisa magresa, per exhibir estil i distinció, sol calabaria els grans roques, platges, vaixells i nadadors. Amb fam d'horitzont llunyà, de la mar tranquil·la i salada, deixa cada dia el riu Algar, la seua llar de fils primirats, d'aigua escassa i poregosa, presó sense consciència de silenci i soledat, refugi de constricció discreta, que aborda el seu avenir. Compleix el ritual indefectible de trobar la clau amagada del seu antic encantament que el retorni a la humanitat, al seu somni. Pena el pecat de traïció. A la reina comarcal de Tenebres, de bellesa embruixadora, el sàbat de la vall de l'Algar, amb una sirena verda de captivadora melodia, rodamón